Jo avui volia comentar-vos que, com sabeu, el dijous passat se va celebrar el ple ordinari del mes de juny i en aquest ple ordinari del mes de juny el grup municipal socialista va presentar una moció basant-se en un comunicat del síndic de Greuges, comunicat que podeu trobar a la pàgina web del síndic de Greuges, on se li comunicava a l'Ajuntament de Benicarló en relació a les ajudes d'emergència que es van incautar, es van embargar en el seu dia, se feien una sèrie de suggerències. Nosaltres hem de dir que, primer que res, el síndic de Greuges és una institució que només té capacitat per fer exactament això, o sigui, suggerir als ajuntaments què és el que poden fer. No té cap competència per a obligar els ajuntaments a fer complir una determinada acció. Doncs bé, en aquest sentit, el comunicat del síndic de Greuges el que suggeria a l'Ajuntament de Benicarló és que valorés la possibilitat d'establir com a norma pròpia que siguin inembargables les prestacions econòmiques individuals. Prestacions econòmiques individuals que, recordem, van ser a 15 usuaris aproximadament, se'ls van embargar aquestes prestacions econòmiques individuals, aquestes ajudes d'emergència per a pagar tributs municipals. Nosaltres en el seu dia ja vam denunciar això, ja vam definir a l'equip de govern com insensible en aquest tema i ja vam exigir el que se retornessin aquestes ajudes. La moció que vam presentar la setmana passada en el ple ordinari venia motivada per la resolució del síndic de Greuges, perquè després d'un any alguns d'aquests usuaris que es van veure perjudicats per aquests embargaments van recórrer al síndic de Greuges i el síndic de Greuges va emitir el comunicat. Doncs bé, nosaltres, basant-nos en aquest comunicat, vam fer una moció municipal on els acords, bàsicament, eren tres, en aquesta línia que vos havia dit abans, que eren la revocació del decret de compensació de les prestacions econòmiques individuals, la devolució als afectats d'aquestes prestacions econòmiques individuals que se'ls van embargar en el seu dia i que s'estableix que, com a normativa pròpia, aquestes prestacions siguin inembargables perquè era incoherent que la regidoria de Benestar Social i el departament tècnic d'aquesta regidoria dona aquestes ajudes i la regidoria d'Hisenda les incaute, les embargue i li lleve aquests diners a gent que realment ho necessita. Nosaltres hem de dir que aquesta moció que es va presentar, el Partit Popular la va votar en contra. No va prosperar aquesta moció. Quan aquesta moció no demanava res extraordinari, era una moció que nosaltres pensem que l'equip de govern hagués pogut aprovar perfectament i això el que demostra és la insensibilitat, sobretot del regidor Serrano, que és el regidor d'Hisenda, en aquest tema i les mentides que va dir en el ple ordinari quan va afirmar que aquestes ajudes no estaven regulades per cap ordre de conselleria. Nosaltres li hem de dir al senyor Serrano que això és mentida, que aquesta ignorància que demostra un regidor que té dedicació exclusiva a l'Ajuntament és molt greu, i per a demostrar-ho el que portem aquí és una resolució d'una prestació econòmica individual de l'Ajuntament en registre de sortida, per supòs que hem llevat el nom de la persona a qui va dirigida per protegir la seva intimitat, l'escut de l'Ajuntament i la firma del secretari d'aquest Ajuntament del dia 10 de març del 2014, on diu assumpte, resolució de prestacions econòmiques individuals. Relació de fets. En tota la relació de fets diu la línia nominativa dels pressupostos de la Generalitat, anomenada Finançament d'entitats locals, Pla concertat, serveis socials i integració social del poble gitano, entre comilles, recull el pressupost destinat a l'administració local a efectes de manteniment dels programes de serveis socials generals, entre ells la gestió de les prestacions econòmiques individualitzades. I a continuació diu l'ordre 27/2013 de 26 de desembre de la Conselleria de Benestar Social per la qual es regulen i convoquen ajudes en matèria de serveis socials per a l'exercici 2014 regula en el títol 1, capítol 2, les prestacions econòmiques individualitzades. A l'article 15.2, referit a les ajudes d'emergència, especifica clarament el caràcter finalista i caràcter finalista en negreta. Claro, quan una prestació té un caràcter finalista, vol dir que té una finalitat. I aquesta finalitat és que està destinada, com diu l'article 20.1, a pal·liar les situacions en què poden trobar-se les persones afectades per un estat de necessitat. Van dirigides a la unitat de convivència.
A continuació, que jo ho he requadrat i vos ho faré arribar escanejat, perquè ho he escanejat, llevant el nom i la persona que m'ho ha fet arribar, diu, per tant, les famílies que figuren a la relació proposada a la comissió de valoració han estat prèviament entrevistades, han aportat la documentació requerida i queda suficientment acreditada la situació de precarietat en la que es troben. O sigui, és un treball que fan els serveis socials de Benicarló, que com Filo ha dit, són uns serveis molt qualificats i que fan una labor molt, molt, molt encomiable. I aquestes prestacions econòmiques, quan se donen és per a pal·liar una situació d'emergència, són ajudes d'emergència. Nosaltres des d'aquí volem dir que el senyor Serrano va mentir en el pleno, suposem que per ignorància, va dir que només estaven regulades per la Conselleria les ajudes, les prestacions econòmiques individuals d'acollida, els PEIs d'acollida, no els PEIs individuals, quan això és mentida. Tant els PEIs d'acollida com els PEIs individuals estan regulats per una ordre de la Conselleria que surt cada any. Nosaltres vam nombrar una altra ordre, però és la mateixa aquesta. Nosaltres ens basàvem en l'ordre 12-2012 del 28 de desembre perquè les ajudes les van incautar en el 2013. Però, com bé dic, quan a una persona li donen una resolució i la donen al març del 2014, li citen l'ordre de la Conselleria en la que es basen les ajudes, i el que ens pareix molt més greu és que la senyora Vallès, que és la regidora de Benestar Social, encara no hagi dit absolutament res d'aquestes incautacions. Nosaltres exigim a la senyora Vallès que surti i que opine del treball que fa el seu departament i com el treball que fa el seu departament, un altre departament com és el Departament d'Hisenda, tira per terra este treball del Departament de Benestar Social i que una regidoria de Benestar Social dona unes ajudes i una regidoria d'Hisenda les incaute. Les embargue o les compense, ens dona exactament igual. Tornem a exigir que se retornen, estem parlant de 1.600 euros, que a un ajuntament amb 23 milions d'euros això no porta a cap lloc. Estem parlant de 1.600 euros a gent que no té absolutament res, que són necessitat d'emergència i que el Partit Popular d'aquest Ajuntament va votar en contra d'esta moció. En el pleno la senyora Vallès no estava, en aquest últim ple la senyora Vallès no estava, però nosaltres pensem que és molt greu que la senyora Vallès no hagi sortit i que hagi dit absolutament res d'aquest tema.